No puc més, no puc més. Dormo molt malament. A la presó dormia com la vella dorment. En aquesta casa no se'n vol, començant pel meu propi fill. Saps què et dic? Això s'ha acabat. Com que s'ha acabat? Sí, amor meu. Aquest és el nostre finish. Diem, caput, game over. Però què t'he fet, jo? Feliç. Però pensava que m'estimaves. I t'estimo, Roger, t'estimo molt. Però és que l'estimació no té res a veure amb la construcció d'una personalitat única, que això és el que jo vull. Roger, el teu martiri s'ha acabat. Tu tens la teva vida i jo tinc la meva. Que m'he apartat del bar. Me'l traspasso. Què? Ei, tio, que fort, tio! Sí, és fortíssim. Primer la Sílvia, després el meu pare, ara la Mònica. El problema són les 25 hores d'avió. Un moment, em sembla que no parlem del mateix. Jo parlo que tothom em vol deixar. Tu de què parles? Que me'n vaig. Dissabte vaig a buscar el botí. Me'n vaig al Brasil, Pedro. Quan sortis vine'm a veure, eh? I quan dius que vas a buscar el botí? El dissabte, que és quan hi ha més gent al zoològic. Sílvia, no trobaràs cap home al món que et faci més feliç que jo, cap. Perdona, però em sembla que t'equivoques. Jo la faig molt feliç. Demà m'has d'acompanyar al zoològic. Però què dius, tio? Jo no tinc edat per anar al zoo. No, que m'has d'ajudar a desenterrar el botí. A sota de l'estació del Trenecito Safari i al costat del recinte del Floquet de Neu. El floquet de neu és mort. Els diners no hi són. Reggie, que els diners els tinc jo. Què? M'has de treure d'aquí. Si no he contestat els vostres missatges, ni mai us he tornat els diners que us he demanat. Si us he aixecat el to de veu alguna vegada, si he ferit els vostres sentiments. Doncs me n'alegro, perquè us ho mereixeu. Pensava que éreu els meus amics. No m'ho puc creure. Ens estima. Ai, Roger, em sembla que no em queda més remei que casar-me amb tu i ser pobra tota la vida. Mira. Els de Nintendo diuen que puc treballar online des d'aquí. Adéu, tofu! Ole, mira, jo vull pujar al traster, això, tu agafa els pals i acompanya'm. Estem seguint el rastre d'una senyora que ha estafat una dotzena de botigues. Doncs ja ho veu, aquí no hi ha cap senyora. No? I vostè què és? Una planta?